Gisel, aquesta gran borrasca que està afectant a l'oest de la península, tenim ja ventades a Galícia, sobretot Pontevedra, ha estat la zona més castigada, que han arribat als 140 km per hora, i fa una estona doncs, en veien les imatges de totes aquestes pluges. Déu-n'hi-do, quina borrasca, estem veient imatges i d'aquelles que demanen precaució, eh? Exacte, tenim tot el centre i la meitat oest de la península amb alertes per tot aquest canvi de temps que s'espera durant les pròximes hores. I aquí a Catalunya està arribant, i si et sembla, amb el temps d'un minut, resumirem doncs tots els canvis que han d'haver-hi aquesta setmana. Aquesta nit, aquest vespre, arriba el front, arriba la Gisel. I deixarà pluges, primer per les comarques de l'oest, ja està caient en alguns llocs, i sembla que les nevades s'intensifiquen al Pirineu a partir d'uns 1.800 metres de cota, segurament a la pluja, ai, a la costa, o no hi arribarà pluja o seran quatre gotes, ruixats passatgers, poca cosa. Sí, perquè tenim les temperatures elevades al dia d'avui, no?, per exemple. Ah, però això durarà poc. Això s'acaba. Sí. Perquè a partir de, sobretot al cap de setmana, començaran a baixar. Dijous, temps força assolellat, baixen una miqueta les temperatures, ho notarem sobretot a l'interior, i a primera hora hi farà vent a les comarques de Girona. I divendres, comencen els canvis. De moment al matí força assolellat, però a la tarda hi haurà ruixats, especialment aquí a les comarques de Girona, i entrarà tramuntana, que ja farà baixar les temperatures. Per tant, un cap de setmana... I arribem al cap de setmana. Molt variat, veig, sí, molt mogut. En què tenim algunes nevades de tarda, són ruixats de tarda, com si fos de primavera, ja, que cauran al Pirineu, però en cotes baixes ja, de 800 metres, i també en altres sectors de la meitat nord, però bàsicament a la tarda. I diumenge comencen a baixar les temperatures i arriben més núvols, sobretot pel sud de Catalunya. Més núvols, però poca precipitació. Veig una precipitació potser per les comarques de Tarragona, però alerta. De moment, sí, ja veurem què passa la setmana que ve, perquè baixen més les temperatures i potser tenim alguna nevadeta. Fins aquí pots explicar, fins aquí pots explicar. Nosaltres ara ja callem, que ja ens toca callar un rat, una estona, i passem la paraula a Lluís. A veure, què ens has preparat? Bona tarda. Aquí estem, ben preparats per parlar una mica de cinema, per descobrir el més curiós de Twitter, de la xarxa, per repassar l'actualitat televisiva més divertida, i tot això ho hem de fer, com sempre, amb la nostra família de la taula final. Per tant, ja ho sabeu, jo sense ells no soc res, per tant, que passi la família de la taula final. Va, som-hi!